Què tal? Benvinguts a un nou programa del Parlem Amb. Avui tenim el plaer de conversar amb l'alcalde de Palau-solità i Plegamans, l'alcalde Oriol Lozano. Benvingut, alcalde, gràcies Hola. Per acompanyar-nos. Hola, moltes gràcies per convidar-me. Intentarem fer doncs, una miqueta de repàs, sobretot en clau municipal, però si em permet entrarem a valorar prèviament alguns aspectes més d'interès general. Fa ja doncs, uns dies aquest alleugeriment de les restriccions, vam conèixer doncs, la reobertura, la suprimir aquest límit d'aforament en doncs, els sectors força importants com és el de restauració, esport o cultura. És un pas endavant ferm, decidit doncs, per la Generalitat. Vostè com a alcalde i també doncs, formant part d'aquesta formació que és Esquerra Republicana, com valora aquesta decisió que ha pres el govern de la Generalitat? Bé, creiem que és una bona notícia que es torni a reobrir doncs, la majoria de coses que ara fins ara estaven doncs, una mica restringides. És una bona notícia per tothom, no? Perquè la gent va veient que anem avançant, que tornem a aquesta normalitat enyorada que fa tant de temps que trobàvem a faltar, no? I d'aquesta manera doncs, sembla doncs, que realment estem fent passos avançats. I també és una bona notícia doncs, a nivell de la vacunació, no? Perquè sembla que està donant els seus fruits. En aquest cas, a Palau-solità i Plegamans doncs, tenim pràcticament el 84% de persones majors de 12 anys doncs, vacunades, i això també es nota no? En els índexs que tenim de Covid, doncs, que realment estem avançant i que realment la gent es contamina menys gràcies també a la vacuna, no? O que els efectes són inferiors dels que teníem fins ara. És important entendre aquesta bona tendència perquè ja és una bona tendència que ja es va acumulant més rere més. Esperem que segueixi així i si tot doncs, segueix com fins ara, tot apunta que el 2022 podria ser ja definitivament l'any de la recuperació i de la reactivació econòmica. Entenent la importància de potser d'aquest any vinent, volia preguntar-li també, alcalde, que quins són els objectius que es marquen de cara a aquest final de mandat fins al 2023 i a les properes eleccions? Doncs sí, esperem que a partir del gener del 2022 les restriccions pràcticament no hi siguin, ja sigui la mascareta, doncs ens l'oblidem, suposo, la majoria de llocs, tot i que jo crec que hi haurà punts que encara hi haurem de portar-la. I a nivell d'activació doncs, econòmica, doncs també, per sort, a Palau-solità i de Plegamans, tenim un índex d'atur bastant baix a hores d'ara, estem amb 622 persones a l'atur, estem a nivells inferiors d'abans de la pandèmia, això és algú molt bo, no? El que hem de revisar ara és que aquestes persones nou contractades doncs, siguin contractes doncs, en realitat dignes i esperem que això és una mica el que estem comprovant no? I esperem que realment doncs, siguin contractes dignes i això és el que s'ha de revisar. A nivell municipal doncs, esperem ara tots els projectes que tenim, estem endinsats, doncs, comencin a aflorar. No? I sobretot estem parlant de projectes molt grans, com pot ser la biblioteca. Ara fa pocs dies vam inaugurar la Torre Folk, doncs, que és un viver cultural per a les entitats i que puguin fer aquest teixit associatiu totes aquestes entitats culturals i puguem encara reactivar més tota aquesta cultura popular doncs, que fins ara hem trobat a faltar. És important, no? Entenc aquests darrers 2 anys i escaig, és la consecució no? De la feina feta des de doncs, van entrar vostès al govern municipal. Sí, exacte. No? Nosaltres al final entres amb uns objectius el 2019 i a partir del març del 2020 de cop i volta et canvia. No? Els objectius principals són altres, són sobretot cuidar les persones, estar per la ciutadania i és una mica el que ens vam encarar durant aquell temps. No? Vam estar 4 mesos aturats. Sí que és cert que vam començar a pensar en el futur i jo crec que ara és l'hora de recollir tots aquells fruits, no? És el que s'està veient sobretot a nivell cultural, tot el que teníem pendent de fer, no? Ara estem parlant de que vam reinaugurar les graderies del nostre teatre municipal, també s'està, bueno, també hem activat el Cinema Gaudí, és un cicle de cinema doncs, català doncs, que s'ha realitzat la producció aquí a Catalunya. També ara hem iniciat el Va de la Boca, que és un és cinema infantil i tallers infantils. Bueno, tot a nivell cultural, sobretot, ho hem reactivat perquè creiem que és el més important, no? Sobretot ara, d'aquí a final de mandat, a part de totes les infraestructures que puguem anar fent. De fet, de múscul a la cultura, que com comentava, és un dels sectors doncs, que més fortament ha estat colpejat per aquesta pandèmia. Sí que encara queden doncs, aquests 2 anys i escaig, però li voldria preguntar, alcalde, no sé si ja sobrevola la idea de presentar-se a la reelecció el 2023. Bueno, m'ho pregunten bastant últimament i la resposta que dono és que jo crec que la gent ha de tindre l'opció de decidir si ho he fet bé o ho he fet malament. No? Jo em vaig presentar el 2019, doncs la gent va decidir que volien que jo fos
el pròxim alcalde de Palau-solità i Plegamans, jo crec que ara els haurien de donar aquesta opció, no? De decidir si volen que ho torni a ser o decideixen de que no ho sigui. No? Jo crec que la ciutadania tindrà aquesta opció, tot i que nosaltres a nivell de partit al final tenim uns òrgans al qual són els que han de decidir si jo sóc el pròxim candidat o no, i en els propers mesos doncs, ho decidirem a nivell de partit. Això encara queda temps per acabar-s'ho de rumiar. Abans d'entrar a valorar alguns fets en clau municipal, m'agradaria també preguntar-li, tot just fa ja també uns dies, vam conèixer doncs, la decisió del Departament de Salut de construir aquest nou equipament, aquest centre d'urgència d'atenció primària a Santa Perpètua, que afecta directament al seu municipi perquè la ciutadania de Palau i Solità i Plegamans hi podrà accedir i podrà doncs, rebre aquesta assistència d'aquest equipament. No sé si vostès en tenien constància d'aquest projecte. Bueno, una setmana abans de que es presentés el ple de Santa Perpètua, doncs, l'aprovació de que cedien aquest terreny a Salut per fer aquesta infraestructura, doncs ens van avisar, ens van comentar doncs, que s'estava allà acabant de tancar i bueno, jo crec que van tardar més en explicar-nos-ho perquè fins que no està el sac i ben lligat, normalment intenten doncs, no donar gaires pistes perquè a vegades alguna cosa es pot torçar. És una gran notícia, no? Tindre un centre d'aquestes característiques tan a prop de casa doncs és molt bo. Ara esperem que la construcció sigui ràpida i que el més aviat possible doncs, estigui en funcionament. La veritat és que estem contents. Clar, comentaven això, no? Que a inicis de 2022 comencem aquestes obres. Esperem no, que cap a finals d'any potser es pogués posar en marxa i ja entengués un, pel que fa a l'entramat de la xarxa sanitària, és important pel municipi. Sí, és molt, molt important que a nivell de salut, a nivell de salut pública, doncs, seguim avançant, que tinguem aquestes infraestructures doncs, adequades i la veritat és que és un punt d'inflexió i positiu per nosaltres i per tot el territori, no? En aquest cas, doncs, que tinguem aquesta nova construcció i que la veritat és que la salut pública ha de seguir funcionant i la veritat és que ho hem vist no? Durant aquesta pandèmia, l'important que ha estat i l'important que serà. Entrem ara, sí, alcalde, si em permet, a valorar ja temes de més actualitat en clau municipal. A començaments d'octubre es van iniciar aquestes obres de la nova biblioteca municipal. Es tracta del primer edifici a tota Catalunya que farà servir en el seu procés d'obra i construcció l'energia geotèrmica. Es tracta d'una energia renovable que el fa és aprofitar les fonts de calor del nostre planeta, de la Terra. En quin moment ho van decidir així? I quins són els beneficis que suposa construir o treballar amb aquest tipus d'energia? Bueno, és un procés que comença el 2016, en el qual el 2016 ja es va començar doncs, a treballar amb aquesta biblioteca municipal. Nosaltres ens vam trobar el 2019 quan vam fer les primeres reunions doncs, per tirar endavant aquest projecte, que el pressupost pujava de 3 milions i mig a 5 milions i escaig. No? Nosaltres aquí doncs, vam fer un punt d'inflexió, ens vam aturar, vam pensar realment doncs, com podíem, sobretot, rebre aquests diners, no? Perquè al final no? Són diners de la ciutadania, la inversió s'ha doncs, de fer, i estava en aquell moment doncs, una mica complicat. Vam fer molta feina, també amb la regió de Cultura, amb altres membres de govern, ens vam reunir doncs, amb la Diputació de Barcelona, que era una mica el que va liderar tot aquest projecte, i els hi vam demanar, doncs, sobretot, que en aquests plans d'inversió del 2019 al 2023 tinguessin en compte doncs, que aquesta biblioteca municipal doncs, tenia que fer-hi una reactivació econòmica. No? I a partir d'aquí la Diputació de Barcelona ens va fer una inversió d'un milió d'euros aproximadament i és a partir d'aquí que l'hem pogut tirar endavant. A nivell de geotèrmia, doncs, clar, és el primer edifici a Catalunya d'aquestes característiques i la veritat és que bueno, el que ens pot resultar sobretot és el benefici que tindrem a través dels anys, no? A nivell de menys gas, menys costos d'energia, menys CO2, és una mica el que es busca sobretot a les construccions futures, no? Que gastem menys energia i que hi hagi menys contaminació. Que el procés de construcció que sigui més sostenible, no? Exacte. Que pugui ser un model que es pugui replicar també en altres equipaments. Encara, doncs, parlant de la biblioteca municipal, quines característiques tindrà aquest equipament? De què se'l dotarà? Quin tipus d'instal·lació serà? Bueno, ara el mateix, ara estem treballant en un procés participatiu també per decidir el centre d'interès d'aquesta biblioteca. No? Estem parlant de que hi ha diferents persones de la ciutadania doncs, que participarà sobretot en diferents temes i en el qual es decidirà quin és el centre d'interès d'aquesta biblioteca. Estem parlant de que pugui ser esport femení, estem parlant de que sigui oci alternatiu, nosaltres tenim un festival d'oci alternatiu molt gran a Palau-solità i Plegamans, i es decidiran de diferents temes i quin serà el centre d'interès. Ara comença un procés de participació i anirem avançant a poc, no? Mentre es va fer la construcció de la biblioteca, però serà un lloc emblemàtic de Palau i en el qual no només anirem a llegir llibres, sinó que serà un lloc
d'interès comú, al qual doncs, hi podrem participar de diferents reunions, de diferents actes. Ja les biblioteques d'avui en dia ja no són les clàssiques biblioteques que anem a estudiar, no? Sinó que serà molt més que tot això. Un equipament que acollirà molta activitat, no? Més enllà potser de la docent o de poder estudiar. Al final també són els centres que avui dia es gestionen d'aquesta manera, és a dir, una activitat on la ciutadania hi sigui molt participativa. Exacte, és el que es tracta, no? El 2019 va ser una reunió doncs, per parlar de diferents temes, no? Com pugui ser la piscina municipal i també la biblioteca, i parlant de biblioteques, són els centres que més visites reben durant tot l'any, no? Estàvem parlant de la piscina municipal, doncs, que tenim molt interès en realitzar-la, però sobretot la biblioteca són els llocs on també més persones hi van durant tot l'any, no? I això s'ha de considerar i sobretot s'ha de valorar de manera molt positiva. Just ho comentava vostè, alcalde, un altre dels equipaments públics doncs, de gran interès, no? I de gran ressò és aquesta piscina municipal. Ho parlàvem a l'anterior entrevista que vam tenir amb l'alcalde Lozano. En quin punt es troba tot plegat? Com està avançant la cosa? Nosaltres, en el nostre pla de mandat, el que dèiem és que faríem un projecte de viabilitat d'aquesta piscina municipal, d'aquest complex esportiu. Ara vam presentar farà uns mesos el projecte de viabilitat, un projecte de viabilitat al qual ens indicava que era molt millor tindre una piscina de 20 metres que de 25, sobretot pels costos que té aquest manteniment. No? Ens trobem que analitzant les piscines i els complexes municipals que tenim al voltant, van fer piscines molt grans i al qual tenen molts costos de manteniment i al qual l'Ajuntament ha de pagar quantitats molt grans, no? De 200.000 a 300.000 euros anuals pel manteniment d'aquestes piscines, ja que no són viables. Nosaltres estem en el procés ara que hem demanat un annexa perquè tornin a refer els números a nivell de piscina, a nivell de metres. Volem que ens facin els números de 20 a 25 metres, què ens costaria, no? Qui és el que ens costaria i també que la gent tingui dret a saber quins són aquests costos i a saber si realment és viable o no és viable. No? Estem en aquest petit procés, que l'annex aquest, la Diputació de Barcelona, ens entregarà properament, però sobretot volem que la gent sàpiga els números reals, ja li vam explicar en 20 metres una piscina viable, i ara volem que ens expliquin en 25 metres, a veure si realment pot arribar a ser viable o no. La intenció és que abans d'acabar aquest any puguem licitar el projecte, l'avantprojecte, que seria ja una mica, doncs realment veuríem ja una mica una infraestructura doncs, a nivell de dibuix i que realment a la ciutadania l'engrescaria molt i podríem avançar ja cap al projecte executiu, que és el que ens interessa. I aquest projecte executiu creu que el podrien complir abans de final de mandat? És aquest l'objectiu, almenys? L'objectiu és tindre el projecte executiu abans d'acabar el mandat. La construcció no crec que comenci abans d'acabar el mandat del 2023. Ojalà, però ho veig molt difícil i no volem enganyar ningú. La realitat és que els processos de realitzar projectes és lent. Al final podem estar parlant que un projecte executiu podem estar 9 mesos realitzant-lo. També hi haurà una fase doncs, participativa de la gent del poble i això doncs, fa que encara sigui un pèl més lent. Més qüestions encara pel que fa al seu municipi, també encara pel que també respecta a espai públic. Doncs Palau-Solità i Plegamans va inaugurar fa també tot just unes setmanes aquests 4 parcs que porten el nom de 4 dones que van ser, doncs, en la seva època, perseguides per ser considerades bruixes. Quin és l'objectiu d'aquesta iniciativa? Doncs l'objectiu d'aquesta iniciativa és visualitzar-les, no? Al final tenim un passat i a nosaltres en aquest cas el passat va passar per l'Auxili de Plegamans, doncs aquestes 4 dones van ser assassinades perquè deien que eren bruixes, no? Al final nosaltres volem visualitzar aquestes dones, que es visualitzi el que passava en aquella època, només pel simple fet de ser dones, de tenir alguna discapacitat o de ser viudes, ja les assenyalaven i les assassinaven, no? I el que volem fer és visualitzar-les, volem fer visualitzar el que passava en aquella època i d'aquesta manera doncs, també doncs, millorem el nomenclator que tenim a la nostra població, que teníem molt pocs noms de dones i ara pràcticament dupliquem o tripliquem els noms que teníem quan nosaltres vam iniciar el 2019 al nostre mandat. Aquest nomenclator de la ciutat, com vostè comentava, també la regidora d'Acció Social, Igualtat i Feminisme, la Patrícia Freire, doncs, posava en valor, no?, justament en la presentació i la inauguració d'aquests parcs, que s'ha doncs, augmentat considerablement el nomenclator femení al municipi. Entenc que això és una prioritat del seu govern. És una prioritat visualitzar les dones i sobretot que la dona tingui la visualització que no ha tingut fins ara, no? A tots els nivells, ja sigui a nivell de noms, de carrers, de parcs, a nivell de govern, no? Que tinguin aquesta
visualització que fins ara no han tingut. No? Nosaltres en aquest cas sí que estem un alcalde, en el qual soc jo, que soc home, però les tres primeres tinents d'alcaldia doncs, són dones i creiem que hi han de ser-hi i és molt important doncs, que en diferents accions elles siguin les protagonistes. Uh-huh. I quin impacte té la ciutadania aquesta manera de fer? Entenc que està aconseguint repartir una mica un canvi social en el sentit de la percepció, no? De la importància també de la igualtat entre homes i dones. Sí, és la percepció de la ciutadania és molt bona, no? Al final ells ho veuen. Crec que és una reclamació que fa tothom, pràcticament tothom. Pot haver-hi alguna persona que no ho vegi, però és algú que la gent ho percep positivament i que la gent ho demana i nosaltres, doncs, al final també és un dels punts que teníem com a actuacions de mandat i així ens estem fent. Encara pel que fa també a espai públic, en el darrer ple del ple municipal de Palau-solità i Plegamans aquest mes de setembre, es va aprovar per unanimitat una modificació del pla d'ordenació urbanística municipal amb l'objectiu d'ampliar els espais públics en unes zones en concret, la plaça de la Vila, la zona de vianants del carrer Estació i també del carrer del Camí Reial. Exactament quines són les necessitats en aquest enclau del municipi? Però nosaltres al final, com a govern, ens estem trobant un pom del 2015, que el qual la construcció és el que més estem visquent durant aquests anys. No? Nosaltres, en aquest cas, en el clau centre, hi ha al costat de la plaça de la Vila, un espai doncs, que realment ha de ser per la ciutadania, hi havia projectat la construcció d'uns pisos. No? Nosaltres, en aquest cas, estem intentant, doncs, primer ho hem fet a través de les persones propietàries d'aquesta zona, ho hem intentat doncs, arribar a un acord, no ha sigut possible, i ara estem en un procés doncs, el qual nosaltres, a través del ple, doncs, aprovem que aquest espai quedi alliberat, quedi un espai alliberat per la ciutadania, i nosaltres en aquest cas els cedim un altre espai perquè es puguin fer la construcció, un lloc doncs, més allunyat del centre, i és en el procés que estem. És una aprovació inicial, no creiem que hi hagi una solució ràpida, ni molt menys, esperem que en el futur s'arribi a una solució, perquè seria molt bo que aquest espai fos per la ciutadania, un espai ampli, en el qual és un espai que es fan moltes activitats, ja que és el centre de la població, i és la intenció que tenim, i esperem que vagi a bon port. Aquesta és la voluntat, és el recuperar els centres de les ciutats de cara a la ciutadania, no? Que moltes vegades en molts municipis s'estan perdent precisament doncs, per destinar-los a altres activitats econòmiques o com vulguin especificar-ho, però sí que és cert que són espais doncs, molt identitaris de cada ciutat. Sí, el nostre centre al final és molt emblemàtic, nosaltres tenim el consistori just en aquesta zona i seria molt important que el recuperéssim, i a part és una zona bastant d'oci i creiem que seria molt important que no es construïssin uns pisos en aquesta zona. No? En aquesta modificació del PUM també van decidir incorporar l'antiga botiga de la cooperativa com un equipament públic. No sé si s'ha decidit ja quin ús específicament se li donarà aquest equipament. La cooperativa, en aquest cas, ja formava part del llistat d'edificis patrimonials i que estaven protegits, i en aquest cas doncs, el que fem sí que és ja donar-li doncs, encara més visualització. No? No s'ha decidit totalment encara què es farà, el que tenim clar és que serà algú per la ciutadania, ja siguin serveis municipals, qualsevol activitat doncs, que la ciutadania se'n pugui sortir doncs, afavorida, no? En aquest cas. Uh-huh. En clau sostenibilitat, també des del seu municipi, des del seu govern, doncs, han pres mesures. Una d'elles és el canvi de l'enllumenat LED en diferents punts. La darrera substitució va ser al barri de Can Falguera. Es van substituir gairebé uns 500 punts de llum amb una inversió doncs, considerable. Entenc que això és un avenç, sobretot amb un objectiu molt marcat, que també ho comentaven des de la regidoria, també des del govern, que és d'aquí dos anys que tot el municipi tingui enllumenat LED. És possible això? Han fet, estimen que ho aconseguiran de cara a aquest mandat? La intenció és la que és, no? Ens agradaria molt doncs, que poguéssim avançar, sobretot en els barris. No? Ens estem centrant en aquests barris doncs, que fa anys que no es fan inversions, i nosaltres en aquest cas al barri de Can Falguera es fa una inversió de 157.000 euros doncs, en aquest canvi d'enllumenat públic, el qual doncs, contamina menys, que gasta menys, i això és el que ens basem, no? En aquest projecte de sostenibilitat de tot el poble, i l'enllumenat és primordial, no? Primer perquè visualment doncs, és molt més nítida la visualització, però sobretot a nivell de contaminació i de costos que la gent, al final, a l'hora
de pagar impostos es redueix, que és el que també ens interessa. Mm. També parlant de sostenibilitat, fa uns dies coneixíem doncs, que des de l'àrea metropolitana de Barcelona s'està intentant impulsar una zona de baixes emissions a la primera corona. Hi ha alguns municipis com Sant Cugat, en aquest cas Sant Joan Despí també al Baix Llobregat. Entenc que passarà tot per intentar aprofitar aquests fons Next Generation de la Unió Europea. Vostè és una cosa que ja contemplen o que ja tenien en ment abans que arribés aquest anunci? Doncs nosaltres no formem part de la zona metropolitana de Barcelona, sí que estem molt pròxims, però sí que és veritat que nosaltres ens interessaria, com a tothom, no? Rebaixar aquestes emissions. I ara pel 2022 demanarem, per exemple, un estudi de contaminació que hi pugui haver sobretot per a la zona industrial, per a veure en quin punt de contaminació estem nosaltres. Nosaltres tenim uns polígons industrials molt grans, en el qual hi passen 10.000 persones diàries, 10.000 vehicles, i és una cosa a tenir molt en compte. Entenc que al final és intentar aconseguir aquests objectius que marca aquests organismes europeus. Tot i així, són municipis com el de Palau de Solità i Plegamans que no reben tampoc tanta contaminació com els que són més propers a la perifèria. Entenc que ho tenen més controlat, això, a Palau. Sí, però com et deia, al final venen tants vehicles cap a la nostra zona que també ho hem de tindre molt en compte. No? Al final estem molt pròxims a l'autopista, és una zona on els polígons industrials són potents perquè realment estem molt a prop per poder anar a Barcelona, poder anar cap a Girona, poder anar cap a Tarragona, i sí que s'ha de tindre molt, molt en compte. I esperem que realment la contaminació no sigui tan alta com en altres zones que s'ha comprovat que ho és. De rebaixar al final el benefici de la ciutadania de tots, tant de vostè com de jo mateix, el poder respirar un aire net, entenc que és un benefici que ens mereixem tots. Exacte, però també és una cosa molt important, és el transport públic, no? I si no tens transport públic, aquestes persones puguin anar en els seus llocs de feina, doncs realment la gent s'ha de desplaçar amb vehicle personal. El que s'intenta és que aquests vehicles personals hi vagi més gent o que reprofiti més. No? Al final també es volquen cap a l'ús del transport privat. Abans d'acabar aquesta entrevista, alcalde, si em permet, també volia preguntar-li per un dels projectes. És aquest sistema de recollida porta a porta del que és la recollida de residus, que començarà el 13 de desembre. Es tracta, segons apunten des de la Regidoria de Gestió Ambiental, d'un sistema més còmode, més fàcil, més pràctic i també més sostenible i més cívic. Exactament, quina modificació incorporen per poder aconseguir aquest objectiu? Nosaltres, a dia d'avui, el porta a porta ja es realitza. El porta a porta ja fa anys que va en funcionament i el que estem fent és fer una passa més. No? Passem de recollir l'orgànica i el rebuig a la porta a passar a recollir-ho tot, des del vidre, al plàstic, al paper i les altres fraccions que es recollien. És una manera, primer, que és molt més còmode poder-ho deixar a la porta de casa teva, aquest, ja sigui el tipus de rebuig que sigui, no? I d'altra manera, realment és molt més fàcil classificar-ho, no? En aquest cas, que quan vagin als llocs que els hi pertoca, aquests números que realment de reciclatge que tenim millorin encara molt més, i quan ens demanin de la Unió Europea aquests percentatges siguin equits, en aquest cas demanen uns percentatges no molt alts fins ara, però tard o d'hora aquests percentatges seran més alts, que nosaltres els complim. També el que nosaltres volem fer d'aquesta manera és reduir les matèries que no són les que pertoquen, perquè realment l'Ajuntament, si no, ha de pagar molts més diners, i això revertiria en que la població tingués que pagar més, i això no ho volem. I d'aquesta manera el que volem és això, no? Reduir aquests inorgànics, no? Que diguéssim, que realment no ens fessin pujar aquests costos que ha de pagar l'Ajuntament, que últimament estem pagant més diners perquè no s'està reciclant del tot bé. Entenc que des de la posada en marxa d'aquest porta a porta, ara parlant d'aquesta darrera modificació, però sí que hi ha hagut una millora en quant a una menor despesa i també a una major taxa de reciclatge. Exacte, sobretot millorar la taxa de reciclatge, que la tenim bona per la ciutat de Plegamans, perquè ja realitzem el porta a porta de dues fraccions. En el moment d'aquesta fracció la millorarem segur, la taxa. Seran moments complicats, no, a l'inici, perquè hi ha gent que encara li costa o gent que encara no recicla, i és el moment que nosaltres com a població avancem. Entenc també, i ja per acabar, que això funciona amb una espècie de calendari. Si una persona, no, pel que sigui, no pot estar present o no pot coincidir en aquest calendari, quines alternatives té per poder participar en el porta a porta i seguir també en aquesta roda de reciclatge?
doncs hi ha la deixalleria, pots anar en qualsevol moment del dia i a més hi haurà un punt d'emergència doncs, en aquesta deixalleria en el qual tu amb una targeta podràs anar i podràs deixar la fracció que tu en aquell moment no hagis pogut deixar. Doncs, podràs anar i amb una targeta podràs obrir el container i podràs deixar-ho. D'acord, gràcies Oriol Lozano, és alcalde de Palau-solità i Plegamans, ens ha acompanyat avui en aquest programa del Parlem amb. Alcalde, que tingui molta sort i que vagi molt bé aquesta etapa final de mandat. Moltes gràcies, Bernat, gràcies a vosaltres. I gràcies també als que esteu a casa per acompanyar-nos. Ens veiem dilluns que ve en un nou programa del Parlem amb.